El Departament de Justícia posarà en marxa una escola d'oficis i treballs a tots els centres penitenciaris del país per facilitar que els reclusos que puguin reinserir-se laboralment un cop surten de la presó. Així ho ha anunciat la consellera Lourdes Ciuró, que aquest dijous ha participat juntament amb la xef Ada Parellada en un curs de cuina al centre penitenciari Quatre Camins de la Roca del Vallès. És molt important que el compliment de la pena vagi acompanyada, com sempre diem, d'eines per sortir-se'n, d'eines per donar-los esperança que quan surtin tindran una formació, tindran un lloc o una preparació per poder-se guanyar la vida. Doncs la veritat és que ha estat una experiència, jo penso que fonamental, per mi molt, molt enriquidora. He vist una molt bona formació, he vist uns espais molt ben equipats i molt preparats per poder afrontar una vida laboral amb totes les eines que cal, de formació i de coneixement de producte i d'eines per treballar. El curs va fer uns 6 mesos aproximadament que salió l'oportunitat d'apuntar-se, costa de 3 mesos i medio, y vi la oportunidad muy interesante, me gustó todo lo que es la actividad y sí, hace unos 6 meses aproximadamente. Ara mateix estic tallant els pebrots, ja que ja ho veieu aquí, per poder fer el menjar d'aquest avell. I estic una mica concentrat, Ja puc tallar les mans. Bueno. Lógicamente a mí personalmente me aporta mucho porque me he quedado 2 veces en el intento fuera de montar mi pequeño restaurante y aquí pues he tenido la oportunidad de hacer este curso que seguramente que en la calle no lo podía haber hecho o no se hubiese prestado a hacerlo, ¿no? Y tenemos conocimientos de que ahora mismo pues el que más oficios y fan falta son de cambrers, ¿no? Em van brindar aquesta oportunitat i vaig, com que no, tirar endavant i atreure-me. Ja com ha quedat poc per sortir al carrer, si tot va bé, gràcies a Déu, i m'agradaria treballar de cambrer o... L'esperança en tinc. El fet d'haver compartit aquestes 2 hores i escaig amb els interns ha estat, jo diria, més formatiu per mi que no pas per ells. I agraeixo moltíssim a les persones que ho han organitzat, al CIRE, perquè és una oportunitat única. A partir de, bueno, en cuanto salga, tenga oportunidad, que será en breve, pues la seguiré en Instagram, de hecho quiero visitar su restaurante, y ha sido una experiencia pues, formidable, nunca jamás me hubiese pensado yo que iba a venir pues, una persona de alto prestigio, con tantos años que la van, y venir aquí, y bueno, y compartir con ella pues un poco, pues bueno, he estado haciendo lo que es la masa, de lo que es la brandada de bacalao, y bueno, pues lo que me ha ido pidiendo, pero claro, lógicamente, un poco nervioso también, y bueno, un poco en este punto. Les presons han d'ocupar un espai central a la societat, s'ha de saber què hi fem a les presons, perquè és un servei de primer nivell, de primer ordre, que al final el que fa és cuidar no persones vulnerables sinó, o amb risc d'exclusió, sinó que són persones excloses de la societat. Crec que per qualsevol persona seria molt interessant fer aquest pas perquè conèixer és estimar i jo animo a tots els meus col·legues restauradors que si cap aquesta possibilitat facin aquestes visites perquè ens animem a insertar persones amb aquestes característiques i amb aquesta situació de vulnerabilitat i d'exclusió social.